Una seixantena d'alumnes de tercer de secundària i aula oberta de l'Institut La Valira de la Seu d'Urgell han presentat l'aplicació SOUMAP, creada dins els projectes interdisciplinaris del centre. L'objectiu de la plataforma és que els adolescents que arriben nous a la ciutat puguin gaudir d'espais d'interès on passar el temps lliure. Els joves que vinguin a la Seu d'Urgell, que sàpiguin on poden, com ja ha dit el Marc, on poden passar la tarda, com poden tindre una estona de diversió i, més importantment, doncs, que sàpiguin on poden gaudir de la seva joventut. L'aplicació dona informació sobre cafeteries, restaurants, activitats esportives o punts d'internet gratuïts. Per exemple, ve més de gust d'anar al cine, també et diu horaris que pots anar al cine, o si tens ganes d'anar a veure algun partit de bàsquet, futbol, hoquei, et diu la zona esportiva també, hores que obre. La responsabilitat del projecte recau en l'alumnat i el professorat només actua com a guia. Actuem com si fóssim una empresa, és a dir, no tot l'alumnat fa una app, sinó que ens estructurem per departaments, departament de redacció, de disseny gràfic, de programació, de premsa, no? De difusió, com per exemple són els que han contactat avui amb vosaltres, i entre tots treuen una única app. Suggerim el projecte, la idea, i després el supervisem d'alguna manera perquè vagin fent la feina, però és totalment tasca seva. És un projecte totalment autogestionat per ells, amb el seu project leader, amb els seus caps d'equip, i la nostra idea és una mica que aprenguin també a treballar en equip. La nova aplicació SOUMAP s'ha presentat oficialment aquest dimarts i ja es pot descarregar de manera gratuïta.